Alguna vegada has sentit curiositat per les pel·lícules que estan basades en fets reals? I t'has preguntat quanta veritat hi ha en aquestes històries? En aquests casos, la fidelitat històrica és molt important. Si no, pregunta-li a Joan Francesc Mira. Això t'interessa i el Supercampus t'ho explique en 3 minuts. Escriptor, antropòleg, helenista, professor, analista polític, Joan Francesc Mira és una figura molt rellevant a la literatura i la cultura catalanes, especialment al País Valencià. Naix a València el 1939 i de jove estudia a Roma. Allà obté el títol de batxiller i es llicencia en filosofia. Després, però, torna a València i es doctora en filosofia i lletres el 1971. La seva carrera com a docent s'inicia el 1965, moment en què comença a treballar com a catedràtic d'institut. Durant els anys 70 resideix a França i col·labora amb el Departament d'Antropologia Social de la Sorbona. També és professor a la Universitat de Princeton, als Estats Units, i a la Universitat Jaume I de Castelló, a partir de 1991. A més de la seva activitat acadèmica, Joan Francesc Mira té un paper important en diverses institucions culturals i polítiques. De fet, per la seva contribució a la cultura catalana, rep reconeixements com la Creu de Sant Jordi, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i la Medalla de la Universitat de València. Però centrem-nos en la seva obra. Mira publica nombrosos estudis d'antropologia, sociologia i etnografia. Molts d'ells giren entorn la cultura, la llengua i el poble valencià. Crítica de la nació pura, els valencians i la terra, sobre la nació dels valencians. Vaja, n'hi ha un munt. Però no et penses que tot és assaig. No. Mira també escriu novel·les molt aclamades pel públic i la crítica, com El bou de foc o El desig dels dies. De fet, amb elles guanya diversos premis. Una de les seues obres més ambicioses és Borja Papa, de 1966. Però vés amb compte i no digues que és una novel·la, perquè Joan Francesc Mira la considera massa veraç per ser-ho. Veraç amb la realitat. Sí, com ho sents. Limita al màxim els elements llegendaris i novel·lescs. El llibre tracta sobre la vida de Roderic Borja, o Borgia, vaja. Coneixes el cognom? Pot ser el nom no et soni, però aquest home serà el fastuós i tèrbol papa Alexandre VI. A què ara et sona més? Vaja, que Mira aconsegueix un retrat detallat i amb molt de compromís històric tant del context cultural i social de Roma en el segle XV com de l'ascens de Borja i la seva estada, marcada per maniobres polítiques, festes, venjances, campanyes bèl·liques i nepotisme. Sembla ficció, però Mira s'encarrega que aquesta història estiga més que basada en fets reals. En tot cas, és guai poder llegir un llibre que, a més d'entretingut, siga veraç i estiga compromès amb la realitat. Per mi, no hi ha millor manera d'aprendre. Tu què creus? Per acabar, a més d'escriptor, Mira també és traductor i ha traduït al català obres com La Divina Comèdia. Actualment és membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans i membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ho tens? Ara que ja saps tot això, segur que n'aprendràs molt més llegint l'obra. Però abans a veure si ho recordes. On estudia durant la seva joventut? A Roma. Quina obra tradueix al català? La Divina Comèdia. Quin tema central tenen moltes de les seues obres? Llengua, cultura i poble valencià. Qui és el protagonista de Borja Papa? Roderic de Borja, el papa Alexandre VI.